totes i a tots, en aquest tutorial aprendrem a registrar-nos com a usuaris o usuàries en PadMed i a guardar les nostres estratègies de busca per a poder recuperar-les posteriorment. En primer lloc, ens registrarem en PadMed, ja que és imprescindible per a poder guardar les nostres estratègies de busca. Des de PadMed, en la part superior dreta, farem clic en Login. Podeu veure que hi ha una sèrie d'opcions per a donar-nos d'alta, amb altres sèrie de comptes diferents dels de la UA, però nosaltres ens registrarem amb el compte institucional. En la pantalla següent, introduirem en el cercador Universitat d'Alacant. Per a localitzar-la i la seleccionem. Després ens identificarem a través de UA Cloud. Confirmem les dades donant el nostre consentiment de comunicació de dades. I en la pantalla següent, triem l'opció de crear un nou compte en Sibel. Ara ja podeu veure que estem identificats en PadMed i per tant preparats per a guardar una estratègia de busca. Suposem que el nostre tema d'estudis tracta sobre la promoció de la salut en atenció primària i partirem de l'estratègia següent que he fet prèviament, en la qual veiem que té dos termes clau que hem unit amb l'operador boolean AND. Llancem la busca. Suposem que s'interessen tots els resultats i guardem l'estratègia fent clic en crear alertes. Tindrem en compte que és el mateix botó, el de crear alertes i guardar busques. Indiquem que no volem rebre missatges amb nous resultats. Emplenem el nom de la busca. Per a comprovar que efectivament s'ha guardat l'estratègia, farem clic en el nostre compte i seleccionem Dashboard. Per a finalitzar, fem clic per a recuperar els resultats. Hem après a registrar-nos amb el compte institucional i guardar les nostres estratègies de cerca. Gràcies per la vostra atenció.